Hem pogut veure en diverses ocasions com ens han dit: us cedirem el castell de Montjuïc, i després posen condicions que són inassumibles. Hem sentit a dir com s'aprovarà l'Estatut que aprovi el Parlament de Catalunya, i no només després li van passar el famós ribot, sinó que encara està empantanegat. I sabem tots que aquest agost farà un any que també tenim empantanegat el finançament. Doncs prou. Doncs prou en veu baixa o cridant, però prou. No podem tenir aquest tipus de relació sempre sumís i atemorit amb el govern central. Ha arribat l'hora de plantar-nos, ha arribat l'hora d'aixecar-nos, ha arribat l'hora de dir que les condicions de negociació són les que marca Catalunya i que n'estem farts de que permanentment condicionin els usos civils de la ciutat de Barcelona sota la vigilància estricta del govern, sovint del mateix exèrcit. I és això el que hem pujat a dir aquí. Hem pujat a dir que ja n'hi ha prou i que per això pensem connectar totes les nostres actuacions en les administracions. No ho deixarem córrer a l'Ajuntament de Barcelona, insistirem. Però aquesta mateixa ordre ha de ser aprovada en la Generalitat de Catalunya, on estem al govern, i tampoc en allà ho deixarem córrer. També en allà insistirem per poder tenir un acord que sigui noble i que tingui els valors que nosaltres defensem. I també ho portarem a les Corts, on demanarem que es derogui d'una vegada per totes una llei que ja hauria d'estar derogada, que és la de Franco del 1960.